Les escoles no es van voler pas perdre ahir la jornada de Sant Jordi, per això, en motiu de la diada, van organitzar un seguit d'activitats per a petits i grans al voltant de la llegenda, els llibres i les roses. A l'Escola Els Reies de la Pobla de Segur, durant dies, els més grans havien assajat una obra de teatre que durant la jornada festiva van representar per a la resta d'alumnes del centre a la Sala Janer. Per torns, al llarg del dia, els diferents cursos van poder gaudir de l'espectacle i conèixer a fons com Sant Jordi va salvar la princesa i tot el poble. A Tremp, els alumnes de l'aula d'acollida van fer un conte sobre la primavera dibuixant, escrivint i fins i tot posant la veu. Que la primavera ja ha arribat. La papallona, la marieta, la formiga, l'abella i el caragol i el cuc. I alguns han conegut per primera vegada el Sant Jordi. Al meu poble no havíem celebrat mai el dia de Sant Jordi i per això m'ha encantat això, mostrar-se als nens petits i que aprendan un poc més del català. A la tarda, els alumnes també han gaudit d'un intercanvi de llibres amb els seus companys amb la idea de fomentar la lectura i la solidaritat. Fem el Sant Jordi solidari. Llavors els nens han anat portant contes durant tota la setmana i avui muntem unes paradetes que ens intercanviem aquests contes i també podem passar a veure les altres parades, els altres contes que han portat els nens, una miqueta per treballar també la solidaritat entre nosaltres i la reutilització dels llibres que tenim a casa, que ja hem llegit i que podem compartir amb els altres. Durant aquests dies, per les escoles també han passat autors i il·lustradors dels llibres que es llegeixen a classe. A més, a l'Escola Vall de Flors s'ha aprofitat per inaugurar la nova biblioteca que tots els nens i nenes han visitat. I aprofitant la diada, els mestres de l'escola han volgut seguir recriminant les retallades que està patint l'educació.